Jordi, hi ha tres hòsties que reanimen i quan fa tres hòsties el papa, mira que te faig el vídeo, xerra una miqueta. Vinga, Jordi, fins la propera. Ja treus el xeix a Realima i qual fa treu el papa. Molt bé, ben escoltat. Vamos a ver, ja treu el gol xeix a Realima. Buenas tardes, 5-9. Buenas tardes.